Si vols demanar cita prèvia per l'Oficina d'Atenció Ciutadana o per l'Oficina d'Habitatge del Consell Comarcal, pots fer-ho en línia. En el teu navegador d'internet escrius citaprèvia.santperedarribes.cat o accedeix a través del web municipal. Entra a sol·licitud de cita. Selecciona l'oficina on vols anar i tria el servei. Comprova informació del servei si pots presentar la documentació per la seu electrònica o per correu electrònic. Si vols continuar amb la sol·licitud de cita prèvia, clica a Següent i selecciona el dia i l'hora disponibles que et vagi millor. Un cop marcats, dóna-li el botó Següent i emplena els camps en blanc amb les dades que et demana el programa. Marca la casella de privacitat i finalitza amb Guardar. I ja està! T'apareixerà una pàgina de confirmació que també rebràs a la bústia del teu correu electrònic amb totes les dades. Si necessites consultar o cancel·lar la cita, ho podràs fer en el mateix programa i, sobretot, et preguem que si no pots venir, l'anul·lis per donar la possibilitat que l'utilitzi una altra persona. Per fer-ho, només necessitaràs introduir el número del teu DNI i el PIN que apareix en el document de confirmació. I recorda, la sol·licitud de visita amb serveis socials, ocupació o serveis tècnics no es pot fer en línia i s'ha de demanar directament enviant un correu electrònic amb les dades indicades a l'apartat Informació del servei. www.santperedarribes.cat. Més ràpid, més fàcil, més a prop teu.